La casa de Can Fernández, situada a tocar de Can Rosanes de la Garriga, va ser un aeròdrom durant la Guerra Civil. Aquest mateix espai ha acollit aquest diumenge un cinefòrum amb el passi d'un documental que recull la història de la Guerra Civil a la Garriga i ho fa a través de la veu dels que ho van viure en primera persona. El documental de David Gesalí i David Iñiguez es va estrenar fa 10 anys i ara s'ha reprojectat. En aquell moment va ser absolutament important i transcendental poder gravar i entrevistar tot un seguit de testimonis que van viure aquest episodi de la Guerra Civil a la Garriga. Gent que va viure el bombardeig, gent que va viure l'arribada de l'aviació a Rosanes, etc. Clar, avui lògicament molts d'aquests testimonis ja no els tenim, però en canvi tenim la seva veu. El documental relata la situació que hi va haver la població amb la construcció d'un aeròdrom al municipi, però també el fet que a la Garriga hi hagués una caserna i dos hospitals militars. També relaten alguns fets bèl·lics o fets més desconeguts, com l'arribada de tropes internacionals. Sempre feien, les canviaven coses amb els d'aviació, no? Si tenien que anar, per exemple, doncs, a l'economat, portaven ous, ja treien medicines, etc. I aquell dia la germana tenia un mal de queixal, se li va inflar la cara, pobreta, i van anar allà, aviam si podien canviar per penicilina i tal, i no n'havia. I què va passar? Diu, es va morir. Fixa't tu, Vull dir, coses que nosaltres ara, amb aquesta naturalitat t'ho diuen, i has d'encaixar-ho perquè avui en dia això és inversemblant. Vull dir, és interessant perquè tots els valors, totes les coses, totes les situacions no tenen res a veure amb el món que vivim avui en dia, no? Els testimonis també relaten moltes històries de la vida quotidiana. El passi del documental forma part del programa d'actes de Foment de la Pau, que van quedar suspesos a finals de març i que es fan cada any per commemorar el bombardeig de la Garriga del 29 de gener.